treballar per a crear una marca per a la pedra natural, no s'ha fet res. Señor Terró, yo no, perdone, pero señor Terró, yo le ruego que la vehemencia de sus palabras vaya corregida con el tono de voz. ¿Por qué? Yo estoy faltando algo al respecto, señor presidente. Señor Terró. ¿Estoy faltando algún respecto, señor presidente? No le está faltando a nadie el respecto. No estoy faltando ningún respecto. Pero en ocasiones puc esperarme en la vehemencia, creo yo, que ya libertad de expresión, puc esperarse en la vehemencia, señor, que yo creo. Señor Terró, señor Terró, si me com que no puc faltarle ningún respecto, señor Terró, ni pense faltarle ningún respecto, la meva vehemencia compensa les ganes de faltar el respecte que pugui tindre avui. Per tant, demana al senyor president que siga tolerant en aquesta qüestió. Senyor Terró, le aseguro que esta presidencia será todo lo tolerante de lo que sea capaz. Pero faltar al respeto se falta en el contenido y en las formas. Y no concretamente a una persona, sino a una cámara. Y en este caso, a esta comisión. Le ruego, por favor, que modere el tono de su voz a la hora de sus expresiones. Pero puede continuar, señor Torró. Impresentable, señor presidente, el que está fent vostè. Está coartant la meva llibertat d'expressió quan jo no he expressat res absolutament ofensiu per a ningú. Senzillament estic dient una veritat com una catedral de gran. I és que des del 2009 que s'aprova això, la Conselleria d'Indústria i la d'Economia després no han manejat ni el dit xicotet de la seva mà esquerra per a traure endavant el tema de la pedra natural, el tema de la marca de la pedra. Ni tan sols això, hi havia més coses de les que s'havia compromès, però ni tan sols això. I jo pregunto, després de quasi 4 anys, és tan greu vindre així a dur pràcticament el mateix que es va aprovar en aquell moment per a què el partit que sustenta el Consell, que és el que va aprovar en aquell moment aquesta resolució, se'n recorda del seu compromís i li faig a present al Consell aquest compromís? Tan greu és això? De veres que van a votar vostès en contra d'això? A mi, senzillament, això em sembla molt, molt, molt impresentable i molt menys encara defendible.